Al conjunt de Catalunya, les eleccions a la Generalitat van comptar amb una participació més baixa, de mitjana, que el poble de Cardedeu, que va seguir la tendència del Vallès Oriental, que també es va mobilitzar més que la resta del territori català. Les dades de participació a Cardedeu han estat prou significatives. Un 64,77% dels cardedeuencs van anar a votar diumenge, més de 3 punts per sobre que els mateixos comicis del 2006. Per tant, aquests números representen gairebé 5 punts més que el global del país. Fixant-nos en els percentatges que representen el vot directe, Convergència i Unió va aconseguir a Cardedeu un 42,3%, seguit del Partit Socialista de Catalunya, ja molt allunyat, amb un 13,56% del vot. És significatiu qui ocupa el tercer lloc. Com ha passat a Catalunya, el Partit Popular ha vist com ha crescut el seu nombre de vots i supera ara Iniciativa i Esquerra Republicana de Catalunya, que cauen al quart i cinquè lloc respectivament. Dos partits més que van aconseguir superar el llindar del 3% dels vots a Cardedeu són Solidaritat Catalana, de Joan Laporta, amb un 5,17%, i Ciutadans, assolint el 3,43%. Si comparem els resultats amb els de les eleccions del 2006, podem veure com CiU ha pujat més de 7 punts, mentre que el PSC n'ha baixat gairebé 9. Iniciativa, el partit verd que ha format part del tripartit durant els darrers 7 anys, és la força que governava que ha minvat menys a Cardedeu, amb un descens del 3%. Esquerra és l'altra cara de la moneda, que ha vist reduïts el nombre de vots pràcticament a la meitat, descendint quasi un 9,5%.